Red! Red. Què penses fer? Et deixo, estimada. Només cal que me'n vagi perquè els teus somnis amb l'Ashley es facin realitat. No, Red. Estàs totalment equivocat. Jo no vull que em deixis. Quan he comprès aquesta nit tot el que t'estimo, he corregut fins aquí per dir-t'ho. T'estimo. Per favor, no continuïs així. Va, deixem que hi hagi algun record noble del nostre amor. Estalviem-nos aquest final. Aquest final? Escolta'm, Red. Sens dubte, t'estimo des de fa anys. Encara que hagi estat tan estúpida que no ho comprenia. Per favor, creu-me. Sí, et crec. Però què hi ha de l'Ashley Wins? Jo, en realitat, mai l'he estimat. Doncs ho has sabut fingir molt bé fins aquest mateix matí. No, Scarlett, no. Perdona'm, ho sento molt, Red. Estimada, ets una cria. Red, on vas? On vas? Me'n vaig a Olot, a casa dels meus pares. Per favor, porta'm amb tu. No, Scarlett, no. He trencat amb tot el que em lligava Sants. Jo busco la pau. Saps del que t'estic parlant, oi? No. Jo tampoc. Jo l'únic que sé és que t'estimo. Aquesta és la teva desgràcia. Red! Si te'n vas, on aniré jo? Què podré fer? Francament, estimada, això m'importa un rave.